companys capellans, estimada Junta Directiva de les confraries de Setmana Santa i benvolguts confrades, també ben estimat, molt il·lustre, senyor alcalde i ajuntament. Estimades i admirades corals que amb els vostres cants doneu tant de relleu en aquest acte del pregó i en general, estimadíssima gent de Vinaròs, amb senzillesa i amb sinceritat us haig de dir que em trobo content. Ara em resultaria més fàcil plorar d'emoció que parlar. La veritat és que vaig tindre bastant que veure en la creació d'aquest acte que heu conservat de manera notable i ja en un bon grapat d'anys. Cal donar-vos l'enhorabona perquè l'acte s'ho val i vosaltres, per això mateix, us mereixeu que us felicite ben de cop. Posem a punt el vostre entusiasme. Tantes vegades que us sentiu i que canteu a l'himne de la ciutat. Vinaròs, trosser de cel. Us ho creieu el que canteu. I a més, quan ho canteu, ho assaboriu i ho canteu d'una manera que us contagieu joia i orgull. Què vol dir tot això? Pense que pot ser il·luminador i engrescador entendre amb profunditat i amplitud el que voleu significar amb aquesta feliç expressió. Al sud de la nostra comunitat valenciana s'autorretraten dient: som la millor terreta del món. Vinaròs és la porta nord d'aquesta preciosa terra llevantina.